El màster d'FP en desenvolupament de videojocs i realitat virtual està potenciat clarament per l'ús de metodologies actives. De fet, aquí en el centre utilitzem la metodologia de projectes, que ens ofereix la possibilitat de que l'alumne estigui realitzant treballs o projectes que faria el dia a dia a l'empresa. I, a més, ens atorga la possibilitat de que ells puguin escollir quin és el rol que volen adquirir o es volen especialitzar durant els estudis que estan realitzant. Por ejemplo, un proyecto que hicimos recientemente se trataba de hacer un juego en 3D, un shooter en tercera persona, y todo lo que hicimos los compañeros enmarcaba tanto el diseño del juego, la programación y el game design. L'aprenentatge d'aquests estudis està fomentat a l'especialització de 3 diferents pilars. Un primer pilar, fomentat a l'aprenentatge del llenguatge de programació C# i la seva integració en Unity 3D, i aquest representa la base per la creació de diferents aplicatius de realitat virtual o bé de videojocs. Un segon pilar, on l'alumnat s'especialitza en l'apartat d'art i toca disseny 2D i disseny 3D, des de punts com poden ser el concept art, la vectorització d'imatges, el retoc fotogràfic, i per l'apartat de 3D, el modelat, l'animació, el rigging o la texturització a partir de diferents softwares com pot ser l'Adobe Illustrator, l'Adobe Photoshop o bé el Maya. I un últim pilar, fomentat sobretot al aprenentatge de game design, on es determina les mecàniques, dinàmiques, la creació de nivells d'un producte digital de realitat virtual o bé d'un videojoc, per la seva posterior fase de màrqueting, comercialització i publicació. A aquest màster d'FP es pot accedir a partir de 2 famílies professionals diferents. Per una banda tenim la d'imatge i so, que seria pel cicle formatiu de grau superior d'animació 3D, jocs i entorns interactius, i per l'altra banda tenim la d'informàtica i comunicacions, que seria pels cicles de desenvolupament d'aplicacions web, multiplataforma i administració de sistemes informàtics en xarxa. Jo vinc d'un grau superior d'animacions 3D, jocs i entorns interactius i vaig decidir cursar aquest màster de videojocs i realitat virtual perquè m'interessava poder compaginar-lo amb el meu treball. Aquest màster em permet treballar perfectament a l'hora que estic estudiant, amb una jornada completa inclús. Y así también reorientar cap al món dels videojocs, que és on sempre havia volgut treballar. Yo vengo del curso de desarrollo de aplicaciones web y cuando terminé se me ofreció la oportunidad de cursar en el máster de FP de desarrollo de videojuegos y realidad virtual. Y me comentaron que se trabajaba con la metodología de proyectos y yo creo que es más práctico que lo normal, lo habitual, ya que trabajamos todos los compañeros en conjunto y se asimila bastante a lo que nos encontraremos en las empresas. Aquest curs va dirigit a tots aquells professionals o futurs professionals que busquen especialitzar-se en desenvolupament de videojocs i realitat virtual per tal d'obtenir un perfil professional més específic, buscat i valorat dintre del sector.